a 3 centèsimes s'ha quedat del resultat absolut de l'ucraïnesa, la seva rival directa en la lluita pel segon metall. 38-40 l'ucraïnesa, Zerebrinskaya, 38-37 la bielorussa. En acció, la nord-americana Caroline Hunt, setena classificada després de les tres primeres rondes, després dels tres primers aparells. Acabarà la seva actuació amb les masses. Espectacular l'exercici de Caroline Hunt, la representant nord-americana procedent de Winnetka, Illinois, ja sense la pressió d'haver de fer un resultat mínim, pràcticament amb la setena posició cantada. Ja no perillava tampoc la vuitena, que té adjudicada des de fa estona la russa Bershinina. Ha fet un exercici la nord-americana prou atractiu i sense indecisions.